punta mitja, punta mitja, roc davant, roc darrere, creuem dos i creuem dos i amunt i dreta, dreta, esquerra, roc darrere i creuem, vall dos davant, taló, punta taló i creuem, taló, punta taló i pum, bàsica a l'esquerra, escap, mitja, mitja, més, slow, close and step, roc un quart darrere, roc i tres quarts, obrim, pum, obrim, pum, roc costat, roc darrere. Punta mitja, davant i darrere. Creuem, dos i creuem, dos i amunt, piquem. Dreta, creuem, esquerra, creuem. Roc, darrere, piquem. Vall, dos, avant. Taló, punta, taló, taló, punta, taló, pufu. Vall, dos, tres, escap. Mitja, mitja, més. Es nou, dos, set. Roc, i un quart, tres quarts més. Pas, puf, roc, costat, roc, darrere. 18. Punta baixem, roc davant, roc darrere, creuem, dos i amunt, baixem, dreta creuem, esquerra creuem, roc darrere i baixem, vall, dos, tres, davant, taló, baixem, taló, punta, taló, i fu, vall, dos, tres, mitja, mitja, més, slow, closer, step, roc, step, mig, quart, pam, i tres quarts, aquí, aquí tenim el restat, per tant, farem, roc davant, roc tres quarts, punta mitja, o sigui, seguirem girant i creuem dos i amunt piquem. Aquí tornem a començar. Preparats? 5, 6, 7, 8, punta, punta. Tres quarts. Comencem. Atenció. Preparats. Resta. Volta, i el foster, i un stop. Molt bé.